Thank you.
Sé que ya había fútbol avui y bueno, ya acabas. Y red,
espero que gaudiu del que queda concert i farem dos passes, no sé quantes estona portem, però farem potser un o dos més temps, dos temes més, i després fem un descans de 10 minuts, crec, i farem un segon pas. Moltes gràcies. Em dic Feli Rosa.
Thank you.
Bueno, farem una més i després les cartes. Canvio d'idea. Thank you.
Thank you.
ahí el amador, lo conoce, ¿sabes, compadre? No, Pablo. Aquí. ¿Qué ciudad te inicia? Llego a... Right, this is one concert. All right. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.